Aquesta setmana passada va començar la programació d'hivern d'aquesta cadena i hem investigat si els col·laboradors que participen practiquen algun esport. Avui tenim amb nosaltres a Josep Martínez, presentador del Late Night El Gato Estressau, del qual volem descobrir la seva vessant personal esportiva. Hola, Josep. Hola, bona nit. Bona nit, què tal, com estàs? Molt bé, i tu què tal? Molt bé. Doncs volíem descobrir, en certa manera, quina relació podria tenir un presentador bastant famós ja a la comarca. Moltes gràcies, home, som companys, Nosaltres som companys. En el món esportiu. En el món esportiu, bueno, a part de veure la tele, que és el principal, no?, i fer zapping, perquè això de fer zapping, cuidado, Sí, que s'ho mèrit, no? Sí, perquè hi ha gent que té dos mandos, i llavors comença dreta i esquerra, i llavors, clar, perquè si només ho fas amb un mando, llavors aquest braç se't fa més gros, i aquest més petit. Llavors el tema està en tindre dos mandos, i al final acaba manant la dona, no?, o la nòvia o qui sigui, però tu els dos mandos. Els tios tenim el mando, i el que manes després és ella. No, quiero ver el gato estresado. És un comandament sense control, no? Exactament. Bueno, i a part dels mandos, pues, bueno, m'encanta, per exemple, el tenis. Tenis, mira, per exemple, veus? Tenis! Es foten la raqueta i tot? Sí. Saps com està ja, no? Sí. Està així. Directament. Llavors ya el drag, o sea, perdona, el drag es a la derecha, que no te doy porque no. Tienes la cabeza un poco grande, coño. Sí, si fuese más patita, y después de derecha y de izquierda, y ya está. Y después la dejadita, y después ya pues la volea. Pam, pam, pam. ¿Qué te pasa? Amb mucho arte, ¿no? Esto tiene... Sí, bueno, un moment, què posa aquí? Aquí no ho veuen perquè és molt petit, però, què posa aquí? És Federació Catalana de Tenis, José Martínez López, Lloret, Club de Tenis. Molt bé, doncs... I un número de llicència. La llicència. Jo recomano a tothom, si em permets, que feu esport. Primer, que estigueu contents, enamorats, feu molt l'amor, i després deportivo. Perquè l'espuerto o el deporte, què fa? Pues fa que estiguis millor, que estiguis més fort, i et dona una qualitat de vida. I després veure el gato estressau. Clar, això és el més important. Divendres a la nit i cada dia a la matinada també. Cada dia a la matinada. Heu començat una nova temporada. Hem començat una nova temporada. Amb noves incorporacions i noves seccions. Correcte. Amb noves incorporacions, com per exemple la Quimeta, que ja amb una sola intervenció ja la gent em para i diu, escolta, la Quimeta, molt bé, i això m'agrada moltíssim. És un nou personatge. És un nou personatge. Després tenim les reflexions de l'oncle Joan, que no va sortir la primera setmana, però sí s'ha incorporat, estava a Miami. L'oncle Joan estava a Miami, em sembla que jugant a tenis. Molt bé, Sí, i bueno, ha vingut i ja s'ha incorporat aquesta setmana, ja ve l'oncle Joan, amb les seves reflexions. Llavors tenim la Ventana Rosa, que això no s'ho podem perdre. Això és la... És una secció de molta audiència, no? Per sort o per desgràcia... Sí, no és nacional, és mundial, això, Aquí tothom ha de saber els altres. Això abans se'n deien xafarders, no? Però ara no, ara és el que es porta. Ara en vez d'estudiar i fer coses, doncs mira, estudiem la vida dels altres, que també està bé prou fer. Ets una persona que, malgrat fas un programa de nit, matines molt per fer esport, Josep. Moltíssim. Jo cada dia, i ara si és que puc parlar en sèrio, perquè em costa, però intentaré parlar en sèrio. Va, en sèrio. Jo cada dia, és veritat que... Jo intento conduir l'entrevista cap al cantó seriós. Sí. Bueno, doncs, però no facis pessigolles, però riure, cony. No, en sèrio. Cada dia faig esport, és com una disciplina que tinc. Intento, ja dies que no pots per la feina, però cada dia, des de fa molts anys, faig esport. O vaig a gimnàs i després, evidentment, vaig a escola de tenis i a jugar a tenis. I jugo campionats. Campionats en plan amateurs, no?, perquè seria l'hòstia, no? I ho fas d'una forma lúdica o amb aspiracions de competir? No, bueno, pensa que quan estem en el campo de batalla, que dic jo, allò és la rehòstia. Jo el que faria és quan la gent s'enfada, mira, per exemple, quan estan aquí al Montilla i aquesta gent que es fa aquí en el Parlament, jo faria un partit de tenis per aprovar-les. Sí, perquè tantes votacions i tantes hòsties. Fots el Montilla en allà i poses a l'oposició i el govern i vinguen a jugar a tenis. El primer que guanyi, aquesta llei s'aprova i fora. I qui guanyaria avui dia? No sé qui guanyaria. Qui està més en forma? Qui està més en forma? Jo crec que d'aquí pocs se'n salven, Malament ho tenim, això, Sí. Per això la classe política també fa esport, Josep? Sí,
fan uns esmorzars de treball, hòstia, tu, que si almejas, que si caviar russo, això és un esport, tu, home, clar. Després han d'anar al dentista, els hi fot una neteja de boca, no? Però és un gran esport, això, Sobretot aquests, ja et dic, esmorzars de treball, és una gran feina. Per què neix la teva afició al món del tenis? Des de fa molts anys, ja Neix que practiques, no? de molt petit, que, mira, no sé, tu, tenia una espardenya que una espardenya vella i una pilota de ping-pong, em sembla que era, i vaig començar a fer així, i em diuen, nen, que això és una espardenya, això no, ni és ping-pong ni és res. I al final va haver un que va dir, pobret, i em va regalar una raqueta. Però aquelles de fusta, que pensen, però Aquelles que pesaven. Oh, sí, però, clar, sí, per això el Manolo Orantes i el com es diu, l'altre, el Santana, veus que estan forts perquè no feien peces, no? Collons, feien raqueta. Agafaven la raqueta directament aquí de raquetes, no? Ara han canviat molt, les raquetes. Jo, s'ha d'estimar el tenis. Molta gent diu que és molt avorrit. Pum, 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 no. I agafo tortícolis. Home, escolta, l'has d'entendre. Això és com el que no saps jugar a escaig. Però si no saps... Però si ho entens, el joc, és molt complex i molt bo. I actualment estàs al Club Tenis Lloret, no? Estic a Lloret perquè és el més pròxim que tinc a on vic jo, però també jugo molt aquí al Tenis Premià i al Pancho, els dos. Hola a tots, Ja sotaré, com digui. És una comarca bastant amant del tenis, no? És molt amant del tenis. Aquesta comarca tenim molts clubs, i penseu que ara està a l'abast de tothom, que abans sí és cert que tenies que fer-te soci. Sí, tenien el Club Tenis Masnou abans. Sí, bueno, hi ha el presència, Masnou, hi ha el Trèvol... I el Trèvol d'on va sortir també també la Lletana de Mataró. el Fèlix Mantilla. Sí. Aquí el tenista ja està entrenant un dels vicarios. Sí. Vull dir, tenim una bona abanic de possibilitats i sobretot és econòmic, és accessible. Perquè abans sí que era molt car, tenies de fer soci, tota la història, però ara pots anar a escola i pots accedir per pocs diners al mes. Vull dir que ara és per tothom. És bastant assequible, no? Sí. Abans era potser un esport més d'èlit, no? Sí, segur, és veritat, és que és així, per més que diguin, però ara es pot anar jugant. S'ha popularitzat més, Sí, no? el que passa és que jo recomano als pares que no... És que els pares encara està el nen a la panxa, que no han tenido el crío, i què és, niño o niña? Bueno, és igual, tu. Este serà tenista, tu, ja l'apunten, ja volen que... És com el futbol, que vol que sigui futbolista, i abans de néixer ja el tenen apuntat a la masia. Perquè diuen, bueno, aquest ens salvarà, aquest ens farà milionaris a tots. Home, no, perquè llavors el nen agafa la raqueta i li agafa una mania a la raqueta, que quan ja pot decidir agafa la raqueta la tira a mar. Això ens ho ha comentat algun convidat. Per favor, algun convidat, algun president d'algun club, que precisament alguns nanos ja van amb aquesta pressió i després no desenvolupen les qualitats que són necessàries, no? Que primer, davant de tot, és créixer i aprendre, sobretot aprendre.